bon dia. Benvinguts a una nova roda de premsa de l'Ajuntament de Vinaròs. Aquesta vegada és per explicar tots els passos que estem portant a terme per avançar cap a el que serà el pla d'acció de l'agenda urbana de Vinaròs. Estem treballant en la definició del pla d'acció de l'agenda urbana de Vinaròs, que té com a objectiu aconseguir un desenvolupament de la ciutat equitatiu, just i sostenible, de conformitat amb els criteris establerts per l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, de l'Agenda Urbana per la Unió Europea i de l'Agenda Urbana Espanyola. En el cas dels municipis, l'agenda ha de produir el canvi necessari per a coordinar i transversalitzar definitivament aquelles polítiques locals que contribueixen al desenvolupament sostenible. L'Ajuntament de Vinaròs ha estat una de les primeres administracions locals espanyoles que treballa per implementar una agenda urbana com a vehicle per afrontar els reptes futurs de desenvolupament sostenible fins l'any 2030. El Pla d'Acció constitueix un avanç en l'elaboració de l'Agenda Urbana de Vinaròs que vertebrarà el desenvolupament de la ciutat alineant-se amb els reptes plantejats i amb la visió estratègica de les dues agendes urbanes internacionals. L'Ajuntament va iniciar en març de 2021 l'elaboració d'aquest pla de l'agenda urbana. En una primera fase, els tècnics municipals, organitzats en tres grups de treball, que es diuen Vinaròs Sostenible, Vinaròs Inclusiva i Vinaròs Intel·ligent, van treballar en l'elaboració del diagnòstic de la situació del municipi i en relació als 10 eixos estratègics de l'agenda urbana espanyola, partint de l'estratègia d'UCI, del Pla Estratègic de Ciutat i de la resta de plans sectorials que té l'Ajuntament. Posteriorment, aquests tres grups van continuar el seu treball definint una proposta de formulació estratègica que identifica els principals reptes del municipi i una sèrie de projectes estratègics que es consideren prioritaris per a fer-los front. Durant les pròximes setmanes es durà a terme la següent fase, que consisteix en realitzar un procés de participació i debat de diagnòstic i la formulació estratègica realitzats amb l'objectiu d'aconseguir el més ampli consens sobre el full de ruta a seguir fins l'any 2030. Durant aquest procés participatiu, es realitzaran entrevistes grupals amb els partits polítics que conformen la Corporació Municipal i amb les entitats locals per a definir els continguts que creguen importants de cara al disseny d'aquest pla d'acció. També es realitzaran enquestes amb els tècnics municipals per a confirmar els resultats obtinguts a la fase anterior i una enquesta oberta a tota la ciutadania. El procés finalitzarà amb una jornada de dos tallers per consensuar les propostes de tots els agents implicats. Per altra banda, també es tindrà en compte l'opinió dels nostres joves mitjançant la realització d'un projecte d'agendes urbanes escolars amb els centres educatius del municipi que formen part de la xarxa ESEN-RED, Escoles cap a la Sostenibilitat en Xarxa, que són el Col·legi Sant Sebastià, la Misericòrdia i l'Institut José Vilaplana. A partir de les conclusions obtingudes en aquest procés, es redactarà el Pla d'Acció Local, que deurà definir els principals projectes de Vinaròs per tal d'aconseguir una ciutat més sostenible social, econòmica i mediambientalment. El Pla d'Acció pretén també millorar les possibilitats d'obtenció de fons europeus, alineant-se els projectes municipals amb les prioritats de finançament europeu del període de programació 2021-2027. Cal destacar que l'Ajuntament de Vinaròs ha rebut una subvenció de 150.000 euros del Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana per al desenvolupament del Pla d'Acció Local de l'Agenda Urbana. A través d'aquesta ajuda, concedida únicament a 121 entitats de tot el país, Vinaròs actuarà com a model per orientar altres municipis de característiques similars en el desenvolupament dels seus pla d'acció. Recordem que la participació de Vinaròs en aquest programa de projectes pilot es va formalitzar el divendres 20 de maig a València mitjançant l'assignatura d'un protocol d'actuació amb Raquel Sánchez, la ministra de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana. Per tal de justificar la subvenció rebuda, l'Ajuntament haurà d'aprovar aquest pla d'acció abans del 13 de setembre d'aquest any, del 2022. Ja per finalitzar, agrair la participació de totes les forces polítiques, de les associacions i entitats municipals i, com no, dels tècnics locals, que directament amb la coordinació de César Mones, que és el coordinador de l'Agenda Urbana de l'Ajuntament de Vinaròs, estan realitzant un magnífic treball sent Vinaròs un dels municipis pilots per a formalitzar i posar endavant aquest pla d'acció que nosaltres, com a equip de govern, i ja crec que ja en totes les forces polítiques de l'Ajuntament, estem segurs que ha de marcar el que ha de ser el full de ruta per al futur més pròxim de Vinaròs i emmarcar-lo dins de totes aquestes agendes de l'agenda urbana i sobretot aquestes ajudes europees que tenen que vindre a lo que és el país
en els pròxims anys i, per tant, estem davant d'una oportunitat única que hem de saber aprofitar i crec que l'Ajuntament de Vinaròs, en aquest treball que està realitzant, està en una bona línia per aconseguir el màxim número d'ajudes europees per fer front en aquest futur. Gràcies i li cedeixo la paraula a la regidora Maria Cano. En primer lloc, moltes gràcies. Bueno, com ha comentat ja el senyor alcalde, estem davant de l'agenda urbana, en aquest cas la de Vinaròs 2030, ¿no? Que es el horizonte temporal que tenemos para la creación y la puesta en marcha de esa agenda. Comentar que ahora, gracias a la subvención que nos han dado de esos 150.000 euros, en los que solo hay 121 municipios de todo el Estado, por lo tanto, hemos sido uno de los pocos agraciados en cuanto a esa subvención de los 150.000 euros para mejorar o redactar la agenda urbana. Creo que es importante decir que nosotros desde marzo del 2021 ya estamos trabajando en ello, por lo tanto, es una apuesta que desde el Ayuntamiento se creía y que teníamos una firme convicción en trabajarlo, por lo tanto, empezamos con esa redacción. Sí que es verdad que, bueno, con el tema de la pandemia y del COVID, bueno, se hizo en unas reuniones más técnicas en las que simplemente participaron los técnicos del municipio con las tres reuniones o con los tres grupos de trabajo que ya ha comentado Guillem. Por lo tanto, ahora, con esta subvención de 150.000 euros, lo que pretendemos es mejorar ese primer proyecto, esa primera redacción de la agenda urbana que hicimos en un inicio, haciendo una agenda urbana más participativa, ¿no? Al final es lo que quiere Europa. Europa quiere, y en este caso España también, que esas agendas urbanas sean un proyecto que no vengamos hoy, decidamos una acción o una decisión, sino que esté consensuada con la mayor parte de los partidos políticos del municipio, sino también con la ciudadanía. Y en este caso también queremos incluir a los jóvenes, que creo que es una parte muy importante y que también tanto España como Europa lo ve de forma importante porque no deja de ser el futuro y los que van a estar a continuación llevando el municipio. Por lo tanto, creemos importante esa parte de participación, que es la que vamos a abordar en estas próximas semanas, teniendo en cuenta que esta semana ya, de primera de junio, vamos a reunirnos y se van a tener esas entrevistas grupales con los partidos políticos, tanto de la oposición como del equipo de gobierno y también con las asociaciones, durante esta semana. También durante la semana siguiente se van a hacer los talleres prácticos, que vendrá la empresa aquí in situ y ya se harán talleres para que se tenga en conocimiento y se tenga esa decisión de cuáles son los proyectos más importantes que incluir en esa Agenda Urbana 2030. Y también habrá esos talleres en las escuelas, como bien ha comentado Guillem, en San Sebastián, en La Misericordia y en el Vilaplana, en sexto de primaria y en primero de la ESO, que serán los grupos a los que se tenga en cuenta. También se harán esas entrevistas y esos talleres. Pero también lo que nos interesa muchísimo por parte de la ciudadanía, y que también, bueno, pues iremos recordándolo, es esa entrevista abierta a la ciudadanía, que será una cosa que se puede hacer por el teléfono, en la que se serán unas ciertas cuestiones para que la gente pueda contestar y así ampliar y poder tener una visión mucho más amplia de lo que quiere la ciudadanía para esa Agenda Urbana 2030. Por lo tanto, bueno, pues simplemente tenemos un trabajo que sí que es verdad que va a ser en un corto periodo de tiempo porque tenemos que poder justificar esa subvención que nos han dado de los 150.000 euros, pero como digo, era un trabajo que ya estábamos haciendo desde marzo de 2021, pero ahora, gracias a ser municipio piloto para esa agenda urbana, pues podemos mejorarlo, podemos ampliarlo y podemos mejorar ese primer proyecto que teníamos y ampliarlo con esa participación que empezará las próximas semanas. Así que, nada, simplemente gracias a las asociaciones que van a formar parte de esas entrevistas grupales, de esos talleres, y también a esos escolares que van a hacer ese trabajo en las escuelas y que también harán una parte en su casa con los padres, que son importantes, y, como no, pues animar a esas personas que quieran a hacer esa entrevista abierta, que será una cosa que puedan hacer en casa sin ningún tipo de problema, y así también conocer qué necesidades o qué proyectos podemos incluir en esta agenda urbana 2030. Así que por mi parte nada más, simplemente informar en el punto en que estamos de la agenda urbana y que es un trabajo y una apuesta importante para el municipio y sobre todo para obtener los fondos europeos porque puntúa tener este plan para estos 8 años que quedan para adelante.